plaer tenir-te per aquí. Home, plaer és meu. No, igualment. Què et puc oferir? Vols un cafè, una aigua? Ah, doncs un cafè seria fantàstic, i tant, i tant. No cap problema. Que bé. Un cafetó aquí. Bueno, si em poso a una certa distància, et sembla si em trec la mascareta? I tant, cap problema. Sana distància, sí? Sí. Sana distància, aquí a Mèxic és molt clàssic. Bueno, quina caseta, Xerno, t'agrada el piset? M'agrada el piset. Sí, la veritat és que estem molt contents. Portem res, estem estrenant. No arriba des del 23 d'abril, va ser quan vam hissar la senyera i ens vam posar de cares que la gent pogués saber que estem aquí, contents de tot com ha quedat tot. L'espai era un lloc molt antic, era molt vellet, i vam fer la reforma i hem intentat mantenir una mica de minimalisme, però les coses necessàries. Sí, està fantàstic. Estar còmodes per quan la gent vingui, tindre aquí una mica els cafès, una mica de lectura. I aquesta és la sala, diguem-ne, en diguem sala Nonó, en homenatge a Jaume Nonó, un català nascut a Sant Joan de les Abadeses, que va ser el que va fer escriure la música de l'himne de Mèxic. I és el primer vincle de poder fer una mica entre catalans i mexicans. Quan els expliquem que Catalunya porta molts anys en Mèxic i el tenim al cor, els expliquem això i ja ho entenen, no? Escolta'm, com arribes a Mèxic? I com arribes aquí, a ser el delegat de la Generalitat a Mèxic? Doncs mira, això és una llarga història, perquè jo vaig arribar a Mèxic una mica per casualitat. Jo el 2004, jo tenia recent entrat a la universitat, jo no coneixia ni on estava Mèxic. I de cop i volta, el 2004 era la FIL, la Feria Internacional del Libro de Guadalajara, i la cultura convidada era Catalunya, la cultura catalana. Jo en aquell moment acabava d'entrar a l'Autònoma i l'Autònoma estava dintre de l'Assemblea de Polítiques, una mica de moments estudiantils, a veure què podíem fer. I des del rectorat van dir, escolta, la UDG, la Universitat de Guadalajara, està demanant líders estudiantils que vinguin aquí a explicar com es mouen els moviments estudiantils de Catalunya. I com que jo estava al moment assembleari de polítiques, em van dir, escolta, tu voldries ser un d'ells? I vam ser 4 estudiants triats per la pròpia assemblea que vam vindre cap aquí. I va ser el primer contacte a Mèxic. I a més recordo que la persona que em va portar i que em va dir hauries de vindre és una persona que li tinc molt d'apreci i sempre l'he estimada molt, que és la Muriel Casals. La Muriel Casals en aquell moment era la vicerectora d'estudiants de l'Autònoma, la Muriel, que després va estar a Òmnium i va ser diputada. Doncs ella va ser una mica la que em va ajudar a entrar a Mèxic i aquí em vaig enamorar d'aquest país. Vaig dir, ostres, vull tornar, no? Vaig demanar una beca per vindre de mobilitat, no em va tocar i vaig acabar la carrera i vaig començar a estudiar màrqueting polític, comunicació política. I en comunicació política sempre veiem que Mèxic era l'entrada, perquè sempre hi ha campanyes. I dius, ostres, sempre hi ha campanyes, doncs anem allà, no? Una companya de la classe es casava, una mexicana, i diu, escolta, per què no vens? Jo en aquell moment estava donant classes a Girona, a la Universitat de Girona, estava treballant en una petita consultora que tenia jo a Catalunya, i dic, escolta, vaig al casament, vaig un mes, conec altres consultors, contacto, i si sona la flauta bé, si no vaig a Catalunya i ja tinc el contacte més endavant. I jo me recordo que aquell viatge li vaig demanar al meu avi si em podia deixar diners, perquè dic, jo tinc pel bitllet d'avió i no tinc res més, i em va deixar 1.000 euros. I sempre li està agraït, perquè gràcies a ell vaig poder vindre aquí, no? I jo la condició que em posava per vindre a Mèxic era, a part del casament, fer 10 contactes. I així vaig fer, vaig arribar a Cancún, vaig fer uns contactes a Mèrida, vaig vindre a Ciutat de Mèxic una setmana. Durant aquella setmana vaig conèixer la que és la meva dona ara, la Yu Nguyen, i va ser una mica, ostres, aquí hi ha alguna cosa, no? Vaig anar després a Guadalajara, vam seguir parlant, em va tocar anar a Equador una setmana a fer unes classes, torno a Mèxic i jo tot aquest temps estava parlant amb la Yun, no? Fins que va tocar el moment de tornar cap a Catalunya, que també és aquell mes, i en un congrés, un dels consultors que havia conegut, doncs estem en el congrés, va dir, jo te invito a mi congreso, tu vienes, però vienes a mis sesiones, cap problema, anem a les sessions, i a mig del congrés estaven fent un brindis, toca la copa, y les quiero presentar al nuevo consultor del instituto. Yo me quedo mirando, tranquilo gordito, luego nos ponemos de acuerdo.
i va ser, bueno, doncs aquí va ser la meva primera feina que em vaig quedar i vaig poder quedar-me doncs, per feina i per amor, no? I d'aquí doncs, va ser una mica la meva entrada a Mèxic. Aquí m'he dedicat a fer campanyes electorals, campanyes de comunicació, de govern, he ajudat empreses a gestió de crisis i bueno, m'ha tocat treballar doncs, campanyes a Equador, campanyes a Honduras, a República Dominicana, a diversos països, i de cop i volta doncs el 2019 arriba el conseller Bosch i anuncia que vol fer una delegació a Mèxic. Fins ara a Mèxic no teníem delegació, Mèxic depenia dels Estats Units i de Canadà, i quan va anunciar que volia fer una delegació, un grup de catalans van dir, escolta, Llei, tu que coneixes molt l'àmbit polític, potser seria bo que t'hi presentessis, no? I jo estava dubtant perquè sempre he estat darrere càmeres, mai estava davant de càmeres, no? I dius, ostres, està molt bé estar darrere, però davant és una altra cosa. Però després de pensar-m'ho, crec que és important, era important pel país, no? Sortíem d'un 155 en què havia sigut molt agressiu la situació, crec que els vincles que hi ha entre Catalunya i Mèxic són molt importants i també tot Centroamèrica i el Carib, perquè al final la delegació tenim tots aquests països. I dic, si puc aportar el meu gra d'arròs i puc ajudar i puc fer que això creixi, doncs escolta, em presento i si sona la flauta em quedaré, si no, doncs segueixo fent de consultor, que jo ja estava tranquil, ja m'agradava, no? Havia muntat la meva empresa, que després la vaig haver de deixar, no? Un cop et diuen, doncs tu presentes per delegat i per delegat doncs, has de presentar una carta de motivació, de dir per què et presentes, què creus que pots aportar tu que no pot aportar un altre, presentes el currículum i després a partir d'aquí et fan unes entrevistes i decideixen la persona que ells creuen més indicada. En aquest cas doncs, van apostar per mi i bueno, me'n recordo que jo anava en cotxe, anava conduint i de cop i volta em truquen i jo, sí, diga, i escolta, Llei davant? Sí, i just en aquell moment es talla perquè està passant per un túnel. I jo, carai, ara què faig? I torno a trucar i no contestava, i de cada 20 minuts em torna a trucar i em diuen, escolta, truco per la Generalitat que has sigut seleccionat pel senyor delegat, i bueno, el crit que vaig fer de content, no? Va ser enorme. I a partir d'aquí doncs, em va tocar anar a Catalunya, el 8 d'octubre van nomenar-me oficialment delegat, va durar poquet, el 27 de novembre per un tuit vaig saber que el Tribunal Superior de Justícia suspenia de sou, feina i delegació a les 3 últimes delegacions, és a dir, la de Mèxic, Argentina i el Magreb, perquè doncs, havien posat una demanda des del Ministeri, en aquell moment en Borrell, i havien decidit que mentre no sortís la sentència de les noves delegacions estàvem tots suspesos. Amb el nou govern d'en Pedro Sánchez hi ha canvis a les diferents carteres i més o menys a finals de gener, em sembla que era el 24 o 25 de gener, ens van tornar a donar les delegacions i van tornar a incorporar en els delegats, i a partir d'aquí doncs, hem anat caminant. I la veritat és que molt i molt contents, hem pogut fer moltes coses i aquí seguim, i bueno, a veure quan dura, no? Però la veritat és que si fos per mi duraria molt, i crec sobretot la importància de tindre ja una delegació, que això pels catalans aquí és molt important. És que és molt màgic, o sigui, jo sempre dic que no hi ha el somni americà, és el somni mexicà. O sigui, i quan arribes aquí ho descobreixes, perquè veus com és la gent, veus les oportunitats que hi ha, i la gent que no té feina se l'inventa i busca coses i troba recolzaments, i els mexicans són molt calorosos, a diferència dels catalans, que els catalans són molt tancats, costa entrar, però un cop entres som gent superfidel a la nostra colla. Els mexicans pots entrar i sortir moltes, però sempre que entres i surts sempre t'acullen molt bé. Per tant, aquí també has d'anar veient aquestes oportunitats. Jo crec que això no té preu. O sigui, aquí és un gran país en aquest sentit. I una delegació, quina és la seva funció? Una delegació tenim moltes funcions. La nostra funció principal és explicar què passa a Catalunya al món, és internacionalitzar Catalunya, i quan internacionalitzem fem en tots els sentits. És a dir, nosaltres expliquem la part política, expliquem la part social, la part cultural, que és importantíssima, la nostra llengua, explicar què tenim, i també tenim un deute històric amb els nostres ciutadans a fora, és a dir, tots els catalans que viuen en els nostres països. No? En el cas de Mèxic estem parlant de gairebé 18.500 catalans o d'origen català que viuen aquí, són moltíssims. 18.000? 18.000, sí. I aquests els que estan registrats
en el consolat, que després ens donen les dates que són públiques, però els que no, i aquí estem parlant de catalans que han vingut fa poc i que són nascuts a Catalunya, però estem parlant de familiars de catalans o fills de catalans que van vindre a l'exili o de famílies històriques que van vindre a l'època dels indians i que s'han anat consolidant. I aquí podem veure cognoms com López Gatell, que ara és el que està de moda aquí a Mèxic, que és el subsecretari de Salut, que és d'origen català. De fet, el seu pare era un mosso d'esquadra, el seu avi era mosso d'esquadra, o tenim com la Rosa Maria Duran, que va vindre amb l'exiliada i el seu fill és un dels grans caricaturistes del país. Per tant, tenim molta història, tenim molts catalans i hem d'anar, els hem de cuidar. Una de les coses que, per exemple, que va servir molt a la delegació, que vam estar fent acompanyament i que jo crec que a partir d'aquí vam començar a valorar sobretot la diàspora, les delegacions, el nostre paper, va ser quan amb el Covid van tancar moltíssims aeroports. La majoria de països estaven tancats, Mèxic no, i aquí vam trobar una solució molt interessant que amb bones relacions amb exteriors del govern de Mèxic vam poder, ens ajudaven, escolta, que hi haurà un vol a tal lloc, voleu espais, ens ajudaven a posar gent, o parlaves amb les diferents aerolínies i de cop i volta sabíem que una aerolínia volaria, els dèiem, escolta, aneu cap allà i comenceu a mobilitzar-vos. I trucaves al consolat, els dèiem que teníem una llista de catalans que estaven dispersos i a partir d'aquí ajudàvem a que vinguéssim i anàvem col·locant a la llista i això va ajudar moltíssim a la gent, en aquest cas moltíssims catalans que estaven penjadíssims perquè se'ls havien deixat sense vol de tornada, les aerolínies no contestaven. Però, per exemple, aquest any una de les coses que hem pogut fer en temes culturals, que jo estic molt orgullós, és el Premi Sant Jordi, és a dir, les llibreries. Per primer cop aquest any en una de les llibreries vam poder celebrar el Sant Jordi amb una rosa i la gent que venia podia trobar llibres d'autors catalans traduïts a l'espanyol i a canvi de comprar aquests llibres els donàvem una rosa. Aquí estàvem fent la connexió cultural entre Catalunya i Mèxic i els explicàvem per què hi havia aquesta relació. Això va anar tan bé que aquesta llibreria ens ha proposat fer-ne 30 l'any que ve. Per tant, creixerà el projecte cultural. Això sense una delegació no ho podríem tindre, i crec que són aquestes petites coses que anem fent arribar, i anem creant aquests petits ponts. Fer una política més humana, perquè al final tot a darrere hi ha persones, sigui les empreses, sigui la política, siguin convenis, sigui cultura. Hi ha molts catalans que estan passant-ho malament, els aconsellaries que vinguessin a Mèxic a provar sort i quins requeriments necessita un català per venir aquí, instal·lar-se aquí, muntar una companyia, muntar una empresa? Mira, Mèxic és un gran país d'oportunitats. Jo sempre dic que el somni és mexicà i no americà, però també hi ha hagut molts venedors de miralls. Hi ha hagut molta gent que ha vingut, ha intentat impressionar dient només d'on venien i això ens ha creat una mala fama, no els catalans, sinó els gatxopines, els que venen de l'estat espanyol. Per tant, hem d'anar en compte, hem de vindre i hem de respectar molt la seva cultura, però hem de vindre amb coses molt clares i és un lloc d'oportunitats. Si treballem, si piquem pedra, aconseguirem tindre un espai. Si pensem que només vindre d'on venim ens faran un espai, no. Això és la primera cosa, tindre molt clar que s'ha de vindre a treballar i s'ha de vindre d'una forma humil. Després, en temes ja papers, en temes legals i tot així, a Mèxic és molt senzill. Primer s'arriba pots arribar de dues formes, com a turista, que tens 6 mesos a Mèxic per poder fer la teva estada i aquí pots aconseguir alguna proposta de feina, que després aquesta proposta de feina es tradueix en sortir del país, anar amb un dels consolats de Mèxic arreu del món, dir-los, escolta, tinc una proposta de feina, fan una entrevista, et donen el visat per feina i ja entres en el visat de treball. I aquí després vas a migració i ja fas els papers. Aquesta és la primera forma. La segona és aconseguir feina abans de vindre o una proposta de feina i ja directament anar al consolat a que et facin aquest paper. És molt més senzill, primer ets de turista i ja estàs aquí, perquè una de les coses que té Mèxic és que els agrada molt el caliu de veure't, de cara a cara, físicament, poder-te saludar, poder-te veure, conèixer-te, parlar amb tu i a partir d'aquí començar a prendre decisions. Això és molt important. També no ens hem de quedar amb una cosa que a Llatinoamèrica en general costa dir que no. Els hi costa molt dir que no. Per tant, diran que sí i hem d'anar creixent interpretant si és un sí, claro. Hem d'entendre aquests sís com es tradueixen, perquè a vegades, me'n recordo parlant amb empresaris,
escolta, he anat a una reunió, m'ha anat perfecte. M'han dit, sí, claro, avancemos. Dic, pues t'han dit que no. Però per què? No, perquè la forma que t'ho han dit, amb el context, és clarament, no et vull dir que no, però t'ho dic que així és, no? Doncs és una mica el que hem de treballar, no? I això és el que estem explicant. Però bueno, és un gran lloc d'oportunitats. A més, el que hem de fer és xarxa. O sigui, nosaltres ens trobem que ens diuen, escolta, que la setmana que ve hi ha un català que arriba a Sonora. Tens algun xat allà? Dic, bueno, a Sonora no, però tenim un xat dels llocs del nord de Mèxic. Per tant, el posem al xat i en el xat la mateixa gent es va nodrint, no? I dius, escolta, o arriba a la ciutat, quin és el millor lloc per viure? Doncs dius, escolta, a la ciutat de Mèxic jo et recomano aquests llocs i aquests altres els evitaria, no? I el propi intel·ligència col·lectiva ens va donant aquest coneixement, no? I dius, mira, per aquí jo hi he anat i això, vés en compte. O, escolta, que m'han demanat una immobiliària que pagui uns diners per ensenyar uns pisos. Me'n recordeu? Quin és? No, a mi em van estafar. El col·lectiu és el que fa la informació i això no té preu. O sigui, poder-nos ajudar entre tots és el que hem d'anar treballant, no? I això és molt xulo, perquè al final no només la responsabilitat és sobre la delegació, sinó que entre tots ens ajudem, no? De fet, la delegació que estem empenyent és que hi hagi cada cop més grups de WhatsApp amb més catalans connectats perquè puguem fer saber el col·lectiu i totes les experiències, no? O tinc una empresa, escolta, però és que la meva empresa no està funcionant, o algú coneix aquest tema, brum, ja responen, no? I trobes que des de que algú necessita un doctor i en els xats ens informem, a que un altre necessita una urgència, o que si un vol adoptar un gos, o que si un vol comprar una casa. Tota aquesta informació, nosaltres el que estem fent des de la delegació és l'estem recaptant tota aquesta informació que els hi pot interessar, i el que estem fent són uns dossiers en què, doncs, per exemple, vull renovar els papers d'estar de Mèxic, vull renovar vull fer-la permanent, o vull nacionalitzar. Doncs tot el que tingui a veure amb temes de migració, que depèn del govern federal, estarà en un dossier. Escolta, que vull fer el passaport, o que acabo de tindre una criatura i la vull registrar a l'estat espanyol. Doncs estem fent un altre dossier en què hi ha tota la informació de les coses que no fem nosaltres, sinó que qui ho fa és el consolat, però nosaltres els ajudem tot mastegat perquè quan vagin al consolat ja tinguin les coses, no hagin de preguntar al consolat i que diguin sí, no, mira l'article tal, sinó els estem donant els passos a seguir. Això crec que és molt important perquè fins ara no ho teníem. També dir-los que no es deixin impressionar amb grans notícies i amb grans beneficis de cop. Res és gratuït, per tant, hem d'anar veient bé les coses que els ofereixen, els projectes, i de mica en mica anar creixent, i això és una cosa que hem de tindre molt, molt important. Però sí, sens dubte, si venen, que ens busquin i els ajudarem, ¿no? Això, encantats. Creo que está bien que cambiemos de idioma, porque sí. Te voy a preguntar un poco la inversa, ¿no? O sea, ¿qué requerimientos necesita un mexicano para ir a vivir a Cataluña, instalarse allí? ¿Qué es lo que le aconsejas? Mira, es una buena pregunta porque actualmente en Cataluña tenemos más de 7.000 mexicanos viviendo ahí, por tanto ya es un público que ya está en Cataluña, ¿no? Y de hecho les gusta mucho y están muy sincronizados, tienen asociaciones, tienen varios espacios. Primero de todo, nosotros tenemos una muy buena relación, muy buena, con el Consulado de México en Barcelona, y esta relación nos ayuda muchísimo a estas preguntas, ¿no? Por ejemplo, nos lleguen mexicanos. Ayer estábamos hablando con un grupo de estudiantes mexicanos que están aprendiendo catalán para irse a vivir a Cataluña, estudiar. Nos preguntan, oye, ¿hay becas para ir a estudiar? Porque me gustaría estudiar en la Autónoma de Barcelona o en la Pompeu. Bueno, nosotros unas cosas que hacemos es, vemos qué becas hay y les damos información. Mira, hay estas becas, hay esta información, aquí tienes chance para que puedas presentarte. O me dicen, oye, ¿es necesario el catalán? No, no es necesario, lo puedes vivir o sobrevivir en catalán, pero si aprendes el catalán te va a ir mucho mejor, porque al final la gente, como es nuestra cultura, pues lo adaptamos, y cuando alguien habla catalán, pues nos impresiona, ¿no? Y hace el esfuerzo de vivir con nuestra cultura. Por tanto, les decimos, no es obligatorio, pero si lo haces, la verdad es que nos vas a llegar mucho más rápido al corazón de los catalanes, ¿no? Y eso la gente lo agradece. Bueno, se quedan más tranquilos y justamente cuando ven que no es obligatorio, abren más sus ganas de aprenderlo, porque bueno, pues si es un tema cultural voy a intentar meterme más en la cultura y aprender más, porque me va a ayudar muchísimo a conocerlos, ¿no? O nos preguntan, oye, ¿qué papeles necesito? Bueno,
Ahora mismo por el tema de la COVID está complicado, pero en breve ya van a volver a abrir las fronteras. A partir del 1 de julio ya va a haber el pasaporte sanitario, que toda persona que ya esté vacunada pues podrá ir de forma directa mostrando su vacunación 14 días antes de poder entrar en el Estado español o en cualquier país de Europa, ya podrá acceder, ¿no? Y aquí va a abrir muchas más las posibilidades, porque tenemos empresarios que quieren ir a invertir y nos llaman, oye, ¿puedo ir a invertir? ¿Dónde puedo invertir? Bueno, pues mira, hagamos una cosa, yo te enlazo con el cónsul de México en Barcelona y cualquier cosa entre los dos vamos a ir a buscar echarte la mano, ¿no? O ahora mucha gente quiere invertir fuera de México y ven Cataluña como un espacio, un área de oportunidad para poder entrar en Europa, ¿no? Pues buscamos estas pequeñas soluciones porque creemos importante que creen también lugares de trabajo en Cataluña. Si esos proyectos pueden ayudar, pues son bienvenidos, ¿no? Y sobre todo intentamos enlazarlos y explicarles cómo está la realidad, ¿no? Mira, es importante una visa de trabajo, es importante hacer estos trámites. Muchos no conocen que tienen un propio consulado mexicano en Barcelona. Nosotros hacemos el enlace con ellos y la verdad es que la gente del Consulado de México son súper amables, tienen muchas ganas de poder ayudar a sus compatriotas y con este puente de colaboración pues nos va muy bien, porque al final cuando ellos tienen estudiantes nos dicen, oye, nos pueden dar tal, o nos ha llamado algún estudiante catalán que va a ir a México, te lo paso. Y esta relación que tenemos, amigable y tan cercana, nos ayuda a poder ayudar a mucho más gente, ¿no? Y como decíamos al principio, es muy importante el persona a persona, y eso nos ayuda muchísimo, y la verdad es que todos los mexicanos que tengan dudas, pues los invito a que nos busquen y los vamos a ayudar en la medida de lo posible. I una última pregunta, personal. Quins són els teus plans de futur? Et veus visquent a Mèxic per sempre? Uau, és una gran pregunta. A veure, jo porto aquí ja gairebé 10 anys. La meva dona és mexicana, ella té moltes ganes també de sortir. Ens encantaria poder anar a Catalunya, però ara tenim un projecte aquí amb la delegació, aquí a Mèxic. I per tant, el que vam pactar com a parella és seguim amb aquest projecte de delegació, veiem fins on arriba, esperem que duri els anys que en teoria ens han comentat que duraria, que més o menys són 3-4 anys més davant de la delegació, i a partir d'aquí veurem si renovem el projecte o si decidim fer el salt a Catalunya. Però la idea és tornar a Catalunya per tenir una nova experiència, perquè creiem que Mèxic ens ha donat moltíssim, que Catalunya també ens està donant molt i que també hem de començar a caminar i ens agradaria acostar-nos, no? Si entremig passem per algun altre país, el temps ho dirà, però de moment la nostra idea és tindre un peu a Catalunya i un peu a Mèxic i començar a anar cap allà, en el temps. Mira, després de tants anys d'estar fora de Catalunya, un no se sent mai, no acaba de sentir-se mai d'un lloc. Quan estàs a Catalunya trobes a faltar l'ambient de Mèxic, el menjar, la gastronomia mexicana és increïble. Trobes a faltar les formes de fer a vegades, no? Aquell humor, no? Aquell humor intel·ligent i descarat. Però quan estàs aquí també trobes a faltar coses a Catalunya, no? La gastronomia catalana, un altre cop, la gastronomia sempre és molt important en les cultures i per tant trobes a faltar això. A Catalunya hi ha molt més d'oci, en el sentit de que aquí es fa moltes hores. Mèxic està considerat dels països on fan més hores laborals. A Catalunya doncs, tens aquesta part de que sempre hi ha que tens una part de vacances, que pots estar molt més al carrer. La seguretat també impacta molt, no? A poder lliurement, sense pensar què portes posat, on te vas, a quina hora és, poder-te moure per tot arreu, això també ho trobem a faltar. Al final, quan portes molt temps a Mèxic, tens un llindar de la inseguretat que hi ha moltes coses que ho trobes naturals, no? I això hem d'evitar-ho. O sigui, la seguretat sempre l'hem d'estar atents amb ella. Per tant, jo crec que jo tinc el cor dividit. Jo sempre dic que soc un entre dos països, no? El meu país és Catalunya i el meu segon país, el meu país d'acollida, és Mèxic. La meva dona és mexicana, jo em sento mig mexicà. Malgrat no tingui la nacionalitat, em sento mig mexicà. Jo sempre estaré agraït en aquest gran país. Per tant, sí tinc el cor dividit també. Doncs, moltíssimes gràcies, Josep. Gràcies a tu per la confiança i per... No, i quan vulgueu, això és casa vostra. Sí. No, mira com estic. Estic assegut al terra. Escolta, merci per l'entrevista i, bueno, el que necessiteu, aquí sempre ens teniu.